Bé, la primera ponència és de la Marta Cases, enòloga de la bodega Parés Baltà del Penedès. Bé, doncs, vinc a explicar una mica d'una experiència que fem a casa, ja des de fa molts anys. Nosaltres som un celler que estem a Pacs del Penedès, a 10 minuts de Vilafranca, i és un celler familiar. Estem tota la família allà treballant. Jo soc l'enòloga i junt amb la meva cunyada estem les dues en la part tècnica. I d'ovelles, jo us vinc a explicar l'experiència, no soc ramadera ni molt menys, i realment ara quan estaves explicant Vanessa i el senyor Batis, m'ha agradat moltíssim tot aquest tema de la formació, perquè jo crec que és molt important, perquè ens adonem compte que tenir un bon pastor és una feina difícil i no se'n troben, i tenir una bona gestió del ramat, que és el que ara vaig explicar, és molt important. I realment trobar aquest canvi, aquestes coses que estàveu explicant, inclús amb el senyor Batis, que m'he contat unes quantes coses molt interessants, perquè nosaltres ens movem amb l'agricultura ecològica i l'agricultura biodinàmica, i una part de la biodinàmica parla d'un fet de posar sentiment, de posar acció, abans d'actuar sense pensar. I quan vostè decía compromiso, sensibilidad, actividad, sí, pues me ha gustado un montón porque, bueno, perdó, en català, perquè falta aquesta part de sensibilitat, aquesta part d'emocionar, de buscar un motiu de gent que dius nova, gent que ve de Barcelona o de província, que no són de muntanya, i que els mou aquesta vocació, això és molt important. I aquí, tant amb l'escola del senyor Batis com amb la vostra, ho he vist i de veritat que us felicito perquè és una part molt important. I també, abans de començar, volia felicitar a tota l'organització i donar les gràcies que m'heu convidat per poder explicar la nostra experiència, que també és particular i té una mica d'història que us explicaré. Bé, doncs, nosaltres, que som una bodega familiar... Això va? Sí, no? T'ho passo jo. Ara, sí. Partim de que tota la família estem involucrats, jo i la meva cunyada som les dues enòlogues, una cosa bastant rara, però bueno, és així. No som de la família, vam venir de fora la família, o sigui, els dos xicots, els dos germans que estan en la part de direcció, doncs són els nets d'aquest senyor del Joan Cosineill, que ell va ser el que ens va portar a tenir tota aquesta feina amb les ovelles, que jo particularment no hi treballo amb les ovelles, us ho vinc a explicar. Si alguna cosa tècnica potser no us la sabré respondre, però sí que he viscut tota aquesta història de l'avi, que ell deia que, això que poso aquí baix en verd, no utilitzar cap producte químic, el vi com a producte de salut, vi i salut, i ell deia que les ovelles havien d'estar a la vinya per complementar tot aquest cercle de vi i salut, que ell volia donar un vi i que la gent tingués salut. I aquí intervenien les ovelles. Ell va ser, en el passat, abans d'estar en el món del vi, va ser tractant d'animals i ell tenia tot el tema del ramat com una peça molt important a l'hora de tractar la vinya. I llavors també et deia, si tu no utilitzes cap químic i a més fas passar les ovelles per netejar i per fertilitzar al mateix temps, doncs així estem creant tot un ecosistema, tot un món de biodiversitat allà, perquè estàs tenint un compost, perquè estàs fent tota una feina de tancar el cercle, que també ho deies ara, quan deies això de la carn o de la llet, tot això. No hi estem encara amb la llet i amb la carn, sí que es va vendre durant un temps la carn, però és una cosa de futur que sí que volem intentar fer cosetes, sobretot amb això de la llet, i doncs que ell ja ho tenia en el cap, però en aquell moment potser, clar, entrem la meva cunyada i jo, jo el 2002, ell el 99, amb la idea només de fer el vi, no prestàvem atenció amb tot això de les ovelles, i mica en mica ens en vam donar compte quan ell ja va morir, justament el 2010, i comencem els estudis de biodinàmica. Que potser biodinàmica, algú ja sap més o menys de què va, però molta gent a vegades no hi sona gaire. I ell ens havia deixat tot aquest llegat, totes aquestes petites cosetes que ell potser no tenia cultura d'estudiar ni de saber què volia dir biodinàmica ni idea, però sí que ens va deixar aquesta mica de pedretes, de caminet que nosaltres ara estem seguint
i gràcies a ell ara podem fer aquestes pràctiques a la vinya i tenir les ovelles i fer el compostatge i seguir tots els requisits que la biodinàmica ens ha ensenyat. I quan vam estudiar això, primer pensàvem, vés a saber què ens explicaran aquesta gent, perquè et dona com una sensació que la biodinàmica és una cosa màgica, una cosa que no té que per la ciència no té sentit, perquè no hi ha causa-efecte, perquè hi ha moltes dades que no es poden quantificar, però quan ho sents, que és la base de l'antroposofia, que justament quan parlava de la formació i de tot això m'ha vingut al cap, quan penses les coses, quan les sents, llavors pots actuar. I llavors és l'avi quan ens deixava totes les coses aquestes no hi pensàvem i potser no ho sentíem prou bé, però quan ens va deixar, quan ens va morir i llavors vam començar a estudiar biodinàmica ho vam sentir-ho. I realment ara és quan ho estem fent a la pràctica, i abans parlàvem amb en Joan de per què fem, o sigui, quin objectiu hi ha, si hi ha més valor afegit o no, si la gent demana aquests vins, que siguin biodinàmics i que hi hagi les ovelles per allà. No és una expectativa d'anar a fer millor vi perquè ara tinc les ovelles o perquè estic fent els preparats biodinàmics o perquè fem tot aquest cercle de biodiversitat i de tancar el cercle i més ecosistema, sinó per fer una cosa, fer real una cosa que l'avi ens havia dit, que l'avi ens recalcava i que potser dèiem que ha pesat aquests i que enrotllo les ovelles i que no trobem pastor i que sempre hi havia una mica de discussió perquè, clar, trobar un bon pastor costava molt i ell era el que ho portava i quan no hi era ell i quan es va fer gran costava moltíssim. Va haver un moment que vam estar a punt de deixar les ovelles i deixar-ho tot perquè costa trobar gent implicada i trobar gent que en sàpiga. I realment és un valor afegit més. Jo el vi el tinc que fer molt bo, sempre el tinc que fer molt bo, sempre. Però si a més estem treballant amb el que creiem, amb el que sentim i tota aquesta història que l'avi ens va deixar, doncs realment és el que l'antroposofia, que és aquesta ciència espiritual, diu pensa, sent i al final actua. D'acord? Sempre hem estat ecològics, el que passa que des del 2002 ho vam passar ja tot certificat al CCPAE, perquè ell, com que creia en això de l'ovi i salut, doncs sempre al principi ens va dir vosaltres que veniu de química i d'estudiar enologia i jo que era farmacèutica, la meva cunyada de química, clar, va pensar que aquestes dues encara m'empastifaran tot això, que jo tinc també cuidat, i tot això de no utilitzar químics, cuidado que és perillós, és a dir, això no ho feu servir. I realment llavors a partir del 2002 vam portar-ho sobre paper i vam certificar-nos amb el CCPAE i després d'estudiar biodinàmica ens vam certificar Demeter. I les ovelles també les hem certificat Demeter, ja portem 3 anys ja amb certificació i tota la part de boscos i camp de cereal i conreu, tot ho tenim també certificat a Demeter perquè hi creiem. No per aquest sentit que a vegades hi ha gent que diu és que ara està de moda, ara està de cara a màrqueting i galeria. Nosaltres ens ha vingut així, vam creure que primer vam estudiar això sense saber ben bé què anàvem a estudiar, vam veure que realment era el que pensava l'avi, que teníem totes les eines, teníem tots els ingredients, tenim totes les vinyes pròpies, tenim tot el bosc propi, el ramat propi de tota la vida i vam posar fil a l'agulla i realment ho hem fet perquè hem cregut des d'aquesta part de sentiment i d'actuar i fer-ho. Tira un moment darrere, si deixo alguna cosa. Aquí podeu veure que elles passegen per les vinyes, aquí pel bosc i per les vinyes que quan estan florides i amb el raïm és el moment que és més perillós, això ja ho sabeu, però sí que hem fet algun experiment de fet espampoliats, que això aquests 2 últims anys han sigut molt secs i no hi ha gairebé fulla i ha sigut una mica com que no, perquè era més complicat, però altres anys que hi ha hagut més vigor ho hem fet i ha anat molt bé. Ara sí que pots passar. Aquí doncs el canvi de fer tot això de l'agricultura biodinàmica, que és el que us explicava, ha sigut una mica gradual, no ha sigut d'avui per demà, ha sigut una cosa pensada i a més sentida, com us deia, i el que vam veure és que teníem les ovelles, teníem la part animal que et diu l'agricultura biodinàmica que has de tenir, que en aquest cas és amb ovelles, també tenim abelles en la zona del riu Foix, i tenim tot això, tot el cultiu dintre del bosc, que és un altre requisit, o sigui, et diu animals, et diu coberta vegetal també, que deixem espontània o induïda, depèn de quin lloc ho fem induït. Si ho fem induït
i posem lleguminosa, que a les ovelles també els agrada molt la vessa, la planta de la lleguminosa, que és la vessa. Seguem, empaquem per elles, per donar-los amb elles, i una passada sí, una passada no, la deixem a terra, perquè doni un altre cop nitrogen. Tenim el nostre propi ramat, tenim plantes per fer aquests preparats, que és aquella part d'allà que potser la gent té més a la ment, de la biodinàmica i això de les banyes i dels fems i aquestes coses. Tenim aquestes plantes per fer aquests preparats. Allà a la vall del Foix, on neix el riu, està ple de cua de cavall. Cua de cavall la fem servir molt també per aquests preparats. Doncs tot això ens va fer aquest punt de creure-hi i de fer-ho. Que també ha sigut una frase que me l'he apuntada que diu creer para ver. No ver para creer, sino creer primero y verlo después, porque muchas veces te dicen, ¿qué buscas? Primero haz cosas, o sea, piensa, siente y después las verás estas cosas. Passa nada. 5 minuts. I el ramat que tenim, doncs que ell sempre ens havia dit que tinguéssim el ramat, que passéssim per les vinyes, que les féssim, que traguéssim aquelles herbes que no volíem, en vez de fer herbicida, que vinguessin elles a fer herbicida. En vez de posar fertilitzants químics, que vinguessin elles a fer el fertilitzant. Aquell compost que deixen a la granja, doncs utilitzar-lo, que en la biodinàmica també ens el fan fer servir el compost moltes vegades, moltes vegades, en cada cicle que tens un compostatge li has d'aplicar unes plantes, uns preparats, que nosaltres ja preparem i li posem, i després aquest compost serveix per adobar, no cada any, no s'han d'adobar les vinyes cada any, però sí que és important tenir aquest compost biodinàmic, que diu que és més viu. La biodinàmica el que busca és donar vida, donar estructura al terra, que la planta sigui més forta, que tingui aquest punt d'energia vital que li diu un filòsof, un pensador de tot això, que era el Rudolf Steiner, deia que la planta té que tenir més força, més energia vital perquè sigui més equilibrada, buscar equilibri, i després els preparats aquests que li fem, que són una espècie de preparats homeopàtics que es dilueixen amb aigua, donar aquesta agrohomeopatia a les plantes. És una mica filosòfic el tema, però quan hi entres és captador, m'agrada molt, a mi m'agrada molt. Les ovelles són de raça ripollesa, també tenim alguna cabra, tenim per sort molta finca i poden anar per totes les finques, sobretot estan a la zona de Pontons, que és la zona alta, nosaltres tenim 5 finques en tot el Penedès, i elles estan a la part més alta. Sí que baixen alguna vegada sobretot fins a Sant Martí Sarroca, o sigui tenim Pontons, Torrelles de Foix, Sant Martí Sarroca, després hi vindria Pacs del Penedès, que és on estem nosaltres, i Vilafranca, però fins a arribar a Pacs costa una mica, ens estem pensant de fer un corral intermig, perquè és una mica lent el recorregut, però de moment el màxim que baixen és fins a Sant Martí. Algun dia arribaran fins als Monjos. Llavors, és on tenim l'última finca i aquí tenim companys d'allà. Què més? Tot el tema veterinari que també l'he apuntat aquí, ell sempre ho deia, no talleu ni banyes ni cua, això ja són coses ja a part. Passem. I aquesta ja em sembla que és l'última, que el tema del pastor, que ja ho hem comentat, nosaltres vam patir durant un temps importants amb els pastors perquè no trobàvem gent adequada, gent amb vocació. Ara tenim de fa d'anys un noi que ho fa força bé, però tot i així no és el millor, i veient tota l'experiència vostra de les escoles m'heu donat una alegria perquè jo no me n'en cuido personalment, però sí que vull que aquest ramat funcioni bé i que tota la gestió que puguem fer, totes les experiències noves a partir d'ara estiguin ben gestionades. I això és molt important, l'alimentació, que també ho he sentit amb la primera ponència. Tot aquest tema de traçabilitat, tot això és molt important. Després, què més? L'estiu netegen molt bé el bosc, allà tenim a la zona alta, a la zona de Pontons, tenim molt de bosc i fan aquesta funció també de neteja. El despampolat que us he comentat, en anys que hem necessitat fer despampolat, molta gent té molta por, però amb una bona gestió del pastor i el gos i amb rapidesa, que no s'estiguin encantades, i si tenen també coberta poden anar menjant de baix i de dalt,
i si no en tinguessin sí que tens perill de que se't mengin molt més la vinya que no pas el que tu vols i llavors et poden fer destrossa. S'ha d'anar amb cuidado amb tot aquest tema d'espampolat perquè s'ha de fer en el moment adequat, que el raïm no els agradi, que estigui bastant àcid i que no ho puguin destrossar i que vagin ràpid, perquè si no, si s'encanten, és el que hi ha hagut algun problema d'algun celler que ha dit, ostres, mai més no vull ovelles a la meva vinya perquè em destrossen el raïm i tenen raó, vull dir que clar, si s'encanten, clar. Una vegada vaig sentir que sí que els agrada la fulla, em sembla que no sé si era el Joan, que ho vas dir fa 2 anys, que vam estar en una altra conferència d'aquestes, que sí que els agrada la fulla, però és com quan et posen un plat de verdura variada, que potser et posen bledes, mongeta i espinacs, i tu potser només t'agraden la mongeta, i les bledes dius... I elles és com les bledes, que si no tenen res més s'ho menjaran, però si tenen la mongeta i tenen l'altre, n'hi ha l'altre. Per tant, si deixes una mica de coberta, encara que no tota, perquè si no ells la innatesa és anar a terra, no aixecar el cap, aniran a menjar una mica de terres i llavors així pots anar combinant algunes que s'aixequen, algunes que van a bé terra, si no troben el menjar adequat. I sobretot aquest punt d'aquí baix, el moment de moderació, que no és que no tinguis el raïm allà a punt de caramel, perquè si no se'l farà malbé. O sigui, això s'ha d'anar molt en compte, aquesta part d'estar en contacte el pastor amb l'anòleg també és important, perquè l'anòleg coneix ben bé quin moment estem inclús el que porta les vinyes, no cal potser l'anòleg en si, però amb el cap de vinyes, amb el viticultor, que es posin d'acord, perquè a vegades passa que els pastors van a la seva i aquí també la formació és molt important. Em sembla que aquesta és l'última, a veure... Sí, bueno, doncs res, no sé si estic dins del temps, sí, perfecte. Moltes gràcies per la vostra atenció i moltes felicitats per tota aquesta feina que feu, que és molt, molt important, i de donar a conèixer, jo que no estic en el món de la ramaderia, sinó que només em dedico més a la part d'enologia i a fer conèixer els vins i estar en contacte amb tot el tema d'agricultura i en aquest cas amb el tractant de gestionar una mica les vinyes amb el ramat, doncs us felicito perquè és molt interessant conèixer tot això i avui m'estic passant molt bé i espero que si algú tenia algun dubte de com podia anar això, que avui ja pugui tenir resolt. Moltes gràcies. Bé, passem la paraula a l'Íñigo Doria, que és director de l'associació Ardilatxa i també és professor de l'Escola de Pastors del País Basc. Sí, si vols, sí. Toma. ¿No? Sí. Bueno, yo estoy aquí como director. ¿Lo veis ahí al fondo? ¿Seguro que con otro? Bueno. Sí. Aquí. Vale. No me gusta llevar muchas cosas, así que... Ya te lo paso. Digo que estoy aquí además de como director. Sí, grita. Muy bien. ¿Ahora se oye? Me se oye que decía que... Vale, bueno. Como director de esta asociación, que es una asociación sin ánimo de lucro, y como profesor también de la Chain Escola, bueno, también me gustaría mencionar que soy miembro del Laboratorio de Investigación e Innovación de la Facultad de Empresariales de la Universidad de Mondragón, que pertenece al Grupo Mondragón, el grupo más grande del mundo en cooperativismo. Y esto tiene que ver con lo que voy a contar ahora. Entonces, bueno, la asociación Ardilatxa es una asociación que surgió hace unos cuantos años con el objetivo de desarrollar acciones para defender a la oveja lacha. Y la oveja lacha es la oveja propia autóctona, una de las ovejas autóctonas de Euskadi, del País Vasco. Y bueno, pues de alguna manera nosotros creemos que se encuentra en peligro de extinción, porque es una oveja lechera, pero es una oveja que, que está siendo desplazada por otra oveja, que es la oveja Asad, que produce pues muchísimos más litros de leche, ¿no? Y eso nos preocupa, porque la oveja lacha, como diría José Luis González Rebollar, del Centro Superior de Investigaciones Científicas, pues es un elemento clave para la modelación del paisaje. Y el paisaje vasco se ha modelado, además de la lluvia, que llueve todos los días del año y a todas horas, pues también gracias a la oveja lacha, que evita que toda esa vegetación que sale, pues la va modelando, ¿no? Si desaparece la oveja lacha,
pues posiblemente nuestro país cambiaría rápidamente de fisonomía. Entonces esta asociación lo que se dedica es a sensibilizar a la población sobre la oveja lacha, sobre la importancia que tiene la oveja lacha en las vidas, no solamente de las gentes del campo, sino de las gentes de la ciudad también, ¿no? Y, en definitiva, para la biodiversidad. Entonces esta asociación lo que hizo fue, a partir de una serie de experiencias que empezamos a tener con... a ver. ¿Sí? Me he ido, ¿no? ¿Le das? Con la Archain Escola, donde yo estoy trabajando con el departamento de marketing y comercialización, pues empezó a llamarnos la atención, ya le voy a ir dando yo a partir de aquí, si no me equivoco, pues una serie de cosas curiosas que nos pasaron hace unos años, como que empezamos a tener mucha demanda en la Archain Escola, y esa demanda también empezó a cambiar de perfil. De repente empezó a venir una persona que abandona el banco, es un alto cargo en un banco, y se viene, que quiere ser pastor, lo cual nos dejó flipados. De repente viene una chica que es diseñadora gráfica y nos viene de Islandia. Anda. Luego nos viene, como no sé si lo has mencionado antes, Batis, porque he tenido que salir, pero bueno, nos viene alguien que es piloto de aviación y que quiere ser pastor. Y entonces todo aquello nos dijo, oye, ¿qué está pasando aquí? ¿No? Estamos cambiando de cliente, ¿qué es lo que está sucediendo? ¿No? Y nos dedicamos a estudiar un poco todo este fenómeno y generamos un proyecto que le llamamos Arquide, ¿no? Pastores con futuro. Porque nosotros hemos abandonado hace tiempo el muro de las lamentaciones, y a nuestros alumnos también les exigimos que abandonen el muro de las lamentaciones y dejen ya de quejarse y de pedir dinero constantemente a las instituciones y toda esta serie de cosas. Nosotros estamos locos y creemos que los pastores tienen mucho futuro y que es una profesión competitiva del siglo XXI. Esta es nuestra opinión. ¿Y entonces por qué? Pues porque hemos estado viendo que están pasando una serie de cosas Cachis la mano, ¿esto cómo funciona? Sí. Bueno, te lo voy pasando aquí. Me cambio de sitio. A ver, pues bueno, hemos estado viendo que están pasando una serie de cosas en el mundo del campo. Pues bueno, que sí, efectivamente, las nuevas tecnologías, ahora me las voy a cargar yo, las nuevas tecnologías están introduciéndose en el campo. Todo el mundo ya lleva en su cartuchera, antes era el Colt 45, ahora se lleva un LG 45, ¿no? Entonces, pero ya es imprescindible, forma parte de nuestras vidas y dentro de poco nos convertiremos todos en seres biónicos que llevaremos no en las gafas de Google, sino dentro el teléfono móvil y toda esta serie de cosas, ¿no? Pero lo cierto es que el campo ya empieza a recibir toda esta tecnología. Hace poco veíamos también que los de Google estaban trabajando en un sistema de plantación que no necesitaba seres humanos, sino que plantaba directamente todo y era el campesino mecánico, ¿no? Bueno, ese es un futuro que está aquí cerca, la tecnología, pero también están pasando otras cosas en el campo que son interesantes, ¿no? El campo, si la Revolución Verde pretendió pasar los conceptos de la industria al campo, ahora es la industria la que se está empezando a trasladar al campo, ¿no? Y las nuevas energías también están en el campo, y eso supone también una introducción de conceptos industriales dentro del campo. Y hay otras cosas que nos sorprenden, el paisaje del campo también está empezando a cambiar, ¿no? Entonces, bueno, pues bueno, esto sonará, ¿no? Es la bodega de Marqués de Riscal, para por aquí también. Y bueno, pues el paisaje también está empezando a cambiar y la gente que empieza a ir al campo ya no solamente son los montañeros o los que buscan setas, como nos llaman los guipuzcoanos, los robasetas, ¿no? Nuestros vecinos navarros, pero sino que también están los turistas, ese turismo rural, esa gente que empieza a escapar de las ciudades, porque las ciudades cada vez son más inhóspitas, ¿no? Es decir, hay contaminación, hay atascos de tráfico, hay agresiones, hay violencia, hay inseguridad, hay de todo, ¿no? Y la gente, pues bueno, pues necesita volver de alguna manera a la naturaleza, ¿no? Sobre todo cuando piensa que va a cambiar y se va a robotizar en un momento dado y va a convertirse en algo que se llama transhumano, ¿no? Entonces, claro, la gente se asusta y dice, oye, tenemos que recuperar nuestra humanidad. ¿Y dónde está nuestra humanidad? En el campo, ¿no? Y bueno, pero no solamente son las personas, sino que también las propias empresas empiezan ya a trasladarse al campo. ¿Por qué? Porque el campo es mucho más barato. Esto es así de claro, ¿no? Y además en el campo se tiene una serie de ventajas fantásticas. Por ejemplo, se puede aparcar. Si no va a aparcar, esto es así, no es ninguna tontería.
si uno va a los polígonos industriales, por lo menos en nuestro país, a ver dónde aparca uno, porque a nadie se le ocurrió hacer un aparcamiento subterráneo. O sea, entonces, en el campo se puede aparcar, pues el campo es más barato, pero es que además el campo tiene un factor muy importante para las empresas, que es que el campo atrae talento. El talento antes se iba a las grandes ciudades, etcétera, ¿no? Porque ahí estaban todas esas comodidades, pero esas comodidades se han convertido en incomodidades también, ¿no? ¿Y dónde están ahora las comodidades? Pues el aire limpio, la tranquilidad, la paz para pensar y para desarrollar nuevas ideas. Pues en el campo. Entonces, bueno, ¿qué hago yo para captar talento? Traslado mi empresa al campo. Y esto también está pasando. Y todo esto son los nuevos gestores o los nuevos trabajadores del campo, que también están ahí. Es decir, que no solamente son los agricultores, los pastores, los ganaderos, no, es que están viniendo otra serie de personas, ¿no? y de entidades. Y esto nos llegó a plantear, bueno, lo que está claro es que la Revolución Verde ya ha acabado, ha sido un fracaso total, lo que ha hecho ha sido contaminar el campo a lo bestia, y ahora se está empezando a pensar cómo hacemos una nueva revolución en el campo, ¿no? Y por un lado está pues, la agricultura ecológica, la sostenibilidad, toda esta serie de cosas que se están replanteando. Pero también toda otra serie de fenómenos que están pasando y que se están trasladando al campo, ¿no? Es decir, los nuevos campesinos hacen cosas nuevas también. Y bueno, eso nos llevó a plantear este proyecto Arquide. Bueno, Arquide no significa más que el amigo del pastor, ¿eh? Porque aquí en esta asociación no solamente hay pastores, que los hay, sino también hay, personas de otros ámbitos, que eso es lo que nos interesaba a nosotros, ¿eh? Pues personas como yo, que provienen de la investigación, otras personas que vienen del mundo del diseño gráfico, del arte, del cine, de la fotografía, y de otras, de la industria, y de otros sectores a los cuales pues, nos hemos juntado para intercambiar nuestras informaciones, porque creemos que la visión que necesitamos no es solamente la de la gente del campo, sino también la visión de todos los que apoyan a la gente del campo, que eso nos parecía importante. Entonces creamos este proyecto Arquide, que bueno, que básicamente, bueno, Centro Tecnológico, esto nos lo dijo el anterior director general de Agricultura, que éramos un centro tecnológico, nosotros nos lo creímos y igual por lo somos, o sea, ¿eh? Lo que se trata es, en este proyecto, es de activar, bueno, como decía, son personas, bueno, de activar una nueva tecnología para analizar lo que está pasando en el campo y para desarrollar acciones que nos permitan proyectarnos al futuro, ¿no? Los que estamos aquí, como digo, son gente del pastoreo, del marketing y otra serie de sectores transversales. Y lo que nosotros pretendemos, lo que tenemos en común, es que queremos promover aquellos valores inherentes al pastoreo, que ya se han citado aquí y que no voy a volver a citar, evidentemente. Lo que nos interesa, nuestro objetivo, es demostrar que el pastoreo es una profesión competitiva del siglo XXI. Que está al mismo nivel que los fabricantes de elementos biónicos o que los transbordadores espaciales. Sí, señor, eso es lo que pretendemos hacer. ¿Y qué hacemos? Pues lo que hacemos es investigar. Tenemos a personas que son investigadores, tenemos a la facultad de empresariales, la tenemos justo debajo. Si el Archain Escola está arriba, y Ardilacha está también en Oñati, en la zona de Oñati, allí también está la facultad de empresariales y allí también está el MIC. Que el MIC es el laboratorio que digo de innovación innovación empresarial, ¿no? Entonces, bueno, hacemos investigación con ellos, con investigadores y con otras universidades también. Y no nos quedamos ahí, queremos también experimentar. Hemos hecho algunos experimentos, que algunos han fracasado, otros no. Lo importante es fracasar, como dicen ahí en Silicon Valley, ¿no? O como decía Sir Winston Churchill, que el éxito consiste en ir de fracaso en fracaso sin perder el entusiasmo. Y mejor que él no lo sabe nadie, porque después de perder no sé cuántas batallas en la Segunda Guerra Mundial, acabó ganándola. Así que alguna razón tenía, ¿no? Entonces, bueno, lo que queremos es experimentar para innovar, para desarrollar nuevas estrategias, nuevas técnicas, nuevas herramientas con las que competir y hacer una oferta realmente productiva del pastoreo. Una oferta que sea rentable y que tenga capacidad para desarrollar. Para eso necesitamos desarrollar un nuevo perfil del pastoreo. El pastor para nosotros ya no tiene que estar haciendo cuidar ovejas y hacer queso. Creemos que los pastores del futuro pueden hacer muchas cosas más. ¿Por qué? Pues porque eso lo hemos vivido en Euskadi siempre. Es decir, el caserío, que ahora mismo también se está poniendo como modelo de explotación agraria para esa nueva revolución, el caserío era autárquico. O sea, que lo que no te hagas tú no te lo va a hacer nadie. Es decir,
que si tienes operación de apendicitis te la tienes que operar tú, porque una ambulancia no llegaba hasta el caserío, y todavía no llega hasta muchos sitios. Quiero decir que tenía uno que sobrevivir haciendo montones de cosas. Y los pastores tradicionales, Euskadi por lo menos, o sea, no se dedicaban solo al queso y al pastor, digo, y al ganado, no, hacían 10.000 cosas más. Entonces nosotros pensamos que ese es un caldo de cultivo para que el pastor del futuro también es capaz de hacer 10.000 cosas más. Lo que tenemos que hacer es descubrir qué cosas son las que tiene que hacer y luego desarrollar un sistema curricular que nos permita formar a nuestros pastores del futuro en esas nuevas competencias. Pero no solamente las competencias, también necesitamos formarles en habilidades personales, en algo como se llama el autoliderazgo, la resiliencia, el coraje, que es la capacidad de resistir al fracaso, que diría Churchill, ¿no? O también en lo que es la cooperación, estrategias de cooperación, de relación con otros, de relacionarme con mi competencia, de hacer cosas tan sacrílegas como eso que se dice ahora de compartir cliente. ¿Cómo voy a compartir yo cliente con mi vecino? Lo único que comparto son los perdigones de mi bala, ¿no? O sea, de mi cometa. No, o sea, se trata de desarrollar una serie de nuevas habilidades que ya se han desarrollado en la industria y que en los 50 años de la experiencia del Grupo Mondragón ha ido generando y creando, porque cooperar se dice muy fácil, pero es muy difícil de realizar. Y hace falta toda una tecnología para cooperar. Y aquí estamos hablando ya de dar un paso más, de intercooperar, de cooperar entre diferentes, no entre iguales, ¿no? Entonces, eso es lo que queremos empezar a gestionar, un nuevo perfil del profesional del pastoreo. ¿Quiénes son nuestros públicos? Pues por supuesto el sector. Ojo, el sector no es solo los pastores. A ver, en nuestra visión, el sector es los pastores, el sector son los distribuidores, los productores de leche, el sector son los restaurantes, el sector son todos aquellos, toda la cadena de valor que tiene que ver con los productos del pastor. Y no me estoy refiriendo solo a la carne y al queso, sino a muchos más productos que se pueden hacer, como nuestros hermanos de Iparralde ya lo han demostrado, ¿no? Entonces, bueno, también nos dirigimos sobre todo a emprendedores. Nosotros no hablamos de alumnos de escuelas de pastor o alumnos, nosotros buscamos emprendedores, startups en el campo. Eso es lo que estamos buscando. Y bueno, hemos encontrado en el sector neorrural pues un elemento importante. Todas aquellas personas que empiezan a marcharse de las ciudades. En Francia, 1 millón de personas se han marchado ya de las ciudades a ocupar pueblos desocupados. Lo que pasa es que son gente de la Universidad de la Sorbona que van con su ordenador y están interconectados. Y eso sí saben intercooperar. Eso sí saben lo que es el intraemprendizaje. Eso sí saben lo que es la innovación abierta. Y otra serie de técnicas que hay por ahí, ¿no? Entonces, bueno, con eso es lo que queremos trabajar. Y por supuesto queremos trabajar con la opinión pública. Entonces, nuestro proyecto era construir un polo de innovación rural. Y bueno, pues partíamos de la base de, bueno, pues del caserío Gomiste, que es donde empezamos a desarrollar la idea, de los pastores, de los propios pastores, de nuestros alumnos, nuestros propios pastores. Desarrollamos este árbol, que no lo voy a explicar porque es muy largo y no hay tiempo, o sea, pero que básicamente habla de una zona de producción de queso, producción de otra serie de productos del pastor, inventar incluso nuevos productos del pastor, que es lo que nos interesaba hacer. Desarrollar todo un sistema de nueva formación en colaboración con la universidad y otras universidades, y desarrollar todo un sistema de sensibilización del público, porque si no tenemos cliente, ¿para qué rayos vamos a hacer todo lo demás? ¿No? El cliente es lo más importante, es el eje de toda la cadena de valor. Entonces hemos dedicado toda una serie de elementos a trabajar con el cliente, o a trabajarnos el cliente, dicho más subrepticiamente, ¿no? Entonces, bueno, creamos esto que llamábamos el Polo de Innovación Rural, que tenía 4 grandes brazos. Por un lado, teníamos esto. ¿Qué es esto? Pues es una foto del mayor acelerador de partículas por el momento del mundo, hasta que los chinos construían el otro, ¿no? Porque nosotros lo que queríamos era construir un acelerador de partículas. Entonces, ese acelerador de partículas, meter allí a los pastores, meter allí a los científicos, meter allí a las empresas, meter allí a todos los raros, mezclarlos bien, darle a la palanca y que surgieran chispas allá. Entonces, bueno, para crear esto invitamos, además de a los pastores, 2 minutos, ya voy, a la Universidad de Mondragón, al Basque Culinary Center, que es la otra facultad de la Universidad de Mondragón, que no sé si habéis oído hablar, que está especializada en ciencias gastronómicas, a la Universidad de Córdoba, que está especializada en desarrollo rural, a la Fundación Félix dos Ríos de la Fuente, porque
teníamos que incorporar a otro elemento que no quiero ni anunciar, que se llama el lobo. Al lobo teníamos que incorporarlo a todo este asunto. Y para eso le invitamos a Rodríguez de la Fuente, que es la mayor defensora de los lobos, ¿no? Y también pues metimos a Slow Food, porque esos son los clientes. Esos son los clientes que nosotros buscamos. Slow Food, esta organización internacional de 100.000 socios, pues lo metimos también. Y por supuesto metimos a nuestros pastores, a nuestros exalumnos o antiguos alumnos. Y creamos un think tank. Les pusimos una bata a todos, eso de dignificar al pastor. Aquí se sintieron orgullosísimos, porque estaban con eminencias como José Luis González Rebollar o Eduardo Ramos, que son científicos de altura, y llevaban la misma bata que ellos, que los pastores. Y su opinión valía lo mismo. Y ahí estuvimos en la Universidad de Mondragón, en el Paraninfo, creando todo esto. Luego creamos todo un sistema que queríamos trabajar por todo el Pirineo. Y hablamos con Feray y con Vanessa, que estuvimos ahí haciendo algunos intentos de cosas de estas, con Rubans, para desarrollar un proyecto que nos llevase un poco más allá. Y luego generamos también, bueno, pues la idea era crear un máster, llevar a la universidad a los pastores, crear un máster del pastoreo, que pudiéramos difundir por las montañas del mundo. Voy muy rápido ahora. Bueno, ahí los tenéis todos en varias sesiones, y queríamos trabajar con nuestro público objetivo, era la gente que se inspiraba en la naturaleza, los que estaban preocupados por la salud alimentaria, y también otro nuevo sector, que abarcaba desde los vestidos, complementos, ropa, un nuevo estilo de vida que abarcaba todo un montón de nuevos productos, ¿no? Y bueno, lo que queríamos era crear un club de la oveja lacha, un club en el cual, bueno, fabricamos a la chiñe, que es la oveja más grande del mundo, que es una oveja donde uno se puede subir. ¿Conocéis el Tragaldaguas de Bilbao? Uno entra por la boca y sale por la parte trasera. Pues aquí hicimos una especie de Tragaldaguas que la gente sube por arriba, bueno, los niños, y salen en forma de bolitas negras por el otro lado. Y esta la chiñe la bautizamos en la capital del universo conocido, que en este momento es Bilbao. Entonces, bueno, sí, porque ahí están nuestros clientes. Y no son clientes solo, sino nuestra fuerza de ventas. Si nosotros convencemos a los bilbaínos y bilbaínas de que el pastoreo vasco, de que nuestros productos, de que podemos hacer todas estas cosas, no hay mayor fuerza de ventas en el mundo que un bilbaíno. Es así. Y ahí estuvimos con el apoyo del ayuntamiento, etc. Luego creamos otro proyecto, que era el biopastoreo, donde desarrollamos una serie de laboratorios de innovación, que ahí más o menos están, pues, y donde fuimos metiendo a una serie de elementos en cada uno de esos laboratorios, para desarrollar toda esta forma participativa. ¿Y cómo nos pusimos en contacto con el público? Pues creando un festival de la oveja lacha. A partir de esta pegatinita, que es como la del burro que tenéis aquí, que es un icono y una identidad para todo nuestro público, tenemos un montón de gente que compra estas pegatinas, y creamos un sistema de sensibilización del personal en base a un festival de 4 días, que acababa siempre el domingo, donde íbamos a las icastolas, donde hacíamos unidades didácticas, bueno, poníamos el acelerador de partículas allí, les agitábamos a todos en discusiones, o sea, nosotros no hacíamos congresos de estos así, sino lo que hacíamos es juntar a la gente y electrificarla, para que hubiera unas discusiones terribles, y de ahí sacábamos muchísimas conclusiones, ¿no? Y también, bueno, pues hacíamos votaciones electrónicas, en fin, utilizábamos la tecnología para llegar a conclusiones en el mismo momento, ¿no? Esa es la chiñe, la oveja más grande del mundo. Montamos una feria en pleno Bilbao, con todos los pastores, se hicieron una serie de reuniones, montamos un concurso, Lacha Drop, le llamamos. Pega un salto por la oveja lacha. Con esa camiseta que tenemos ahí, que está fabricada con un sistema, bueno, trabajamos con Astore, los de los pelotaris, los que fabrican ropa deportiva y de montaña, para diseñar esta camiseta, que es una camiseta Ghost, 100% ecológica, desde la tierra donde se cultivó la hierba que comió la oveja, hasta el tinte que se ha impreso ahí, pues son ecológicos, ¿no? Y fabricamos... Sí, bueno, me voy ya. Bueno, hicimos un montón de fiestas, inventamos un nuevo estilo de música, el Archain Rock, el rock del pastor, ¿no? Y bueno, pues luego al final terminamos haciendo lo que sería el Lachagune, un centro, bueno, lo diseñamos porque no lo hicimos al final, no teníamos dinero, pero el Lachagune era un centro de investigación y desarrollo de la innovación en el sector del pastoreo vasco. Y con todo ello concluimos que el mayor reto al que se enfrenta el pastoreo actualmente es aprender a utilizar las herramientas competitivas del siglo XXI para convertirse en un profesional de tomo y lomo como debes. Y nada más. Molt bé. Muchas gracias. Passo la paraula al Pere Domènech, que és pastor, que ens parlarà del risc d'incendis forestals i de la ramaderia extensiva des de la seva experiència.
experiència. Molt bé. Hola, bon dia. Primer em presentaré, soc el Pere Domènech, un pastor de la Conca de Barberà, concretament de Vimbodí Poblet, i que em va incorporar, diguéssim, com a pastor. Vaig rebre el ramat de casa quan jo era jovenot, tenia llavors com a uns 20 anys, vaig començar, i és un ramat de cabres de llet, però és bestiar extensiu. O sigui que avui tenim la costum, ens sembla que sobretot les cabres han d'estar estabulades, nosaltres de tota la vida, com el meu padrí i el meu pare ho havien seguit fent, pastoraven les cabres de llet. La raça que portem és un encreuament de la raça granadina amb l'alpina, que és la raça que ens va més bé per fer aquestes zones, i sempre havíem pasturat, havíem fet conreus en boscos. Però un bon dia, a vegades que les persones ens canvien la vida així en sec, al final ens han de traslladar a final de la dècada dels 90, vaig conèixer companys de la FECOC, alguns d'ells són aquí, i juntament amb tècnics que llavors és la Direcció General del Medi Natural, em van proposar fer una prova pilot, un altre pastor i jo concretament, per agafar i posar el ramat de cabres 6 mesos a dintre el bosc per fer efecte de limpiar boscos per fer les pastures tal com demà. Jo en principi no em va donar cap quimera perquè el meu padrí havia fet molts anys de pastor i mai havia tocat un conreu. Sempre havia anat pasturant pels boscos. Llavors jo ho havia vist com ho feia, més o menys, el meu pare també, però ja havia alternat conreus amb boscos. Jo hi havia fet conreus amb boscos i llavors era 6 mesos estar dintre sense treure'l. Vull dir que llavors s'havia de passar de tot el que el bosc ens havia de donar. Com us he dit, jo soc de Vimbodí, la Conca de Barberà, Vimbodí Poblet, i llavors aquí van sortir unes peces fonamentals, uns autors fonamentals que van ser que ens vam ajuntar, per dir-ho d'alguna manera, el pa i la gana. Hi va haver dues persones que van tenir molt que veure, que van ser dos tècnics forestals, dos peces fonamentals en aquest tema, que van ser, ho haig de dir el nom perquè així s'ho mereixen, que va ser Joan Llagostera i Anton Ballvei, o Anton Ballvei i Joan Llagostera, que van ser els que van apostar perquè nosaltres féssim aquesta activitat dins del bosc. El primer any, que va ser això, resulta que abans de començar, membres de la Junta de la FECOC van anar al País Valencià i allí van veure una explotació i van veure totes les seves mancances que tenia i les seves petites avantatges. I llavors van dir, això ho hem de traslladar a Catalunya i el que hem de fer és millorar-ho. Abans hi ha hagut un pastor aquí, que ha sigut el Mateu de Toralla, que ha parlat de les bellotes, nosaltres en diem aglans. Vull dir, tot això són menjars que sempre s'havien d'aprofitar i s'han de continuar aprofitant. La primera em van proposar a mi, què et sembla, et veus en cor? Sí, home, vinga, comencem. Vam començar el 2002, me'n recordo sempre, que era el 14 de juny. Vaig pujar al ramat en una zona que diem Plans de Mas d'en Pagès, això és el terme de Vimbodí, o sigui, el límit del bosc de Poblet, tocant amb el terme de Prades. I allí vam resultar que vam estar uns 4 mesos i després vam passar a una altra zona que és els Plans de Sant Joan. Allí hi havia una zona on hi havia molts arínjols, jo parlaré no sé, d'allòs arínjols, no sé si sabeu tots el que és. Jo parlaré com parla un pastor, no em feu dir la definició en llatí, perquè aquí no arribo tan lluny, del terra no vaig passar. I resulta que allí s'havia de tallar un bosc i el problema que hi havia és que els arínjols no deixaven entrar els motosserres. Si posaven els motosserres no podien, allò era impossible de fer-ho. I vam fer uns quants dies amb el ramat allí i després me'n recordo que el dia de la festa major de Vimbodí vaig parlar amb un veí, dic, vas de pujar a fer un cop de mà. I vam agafar i per poder fer festa allò a la tarda vam ballar una zona que podeu d'uns aproximadament uns 900 metres quadrats, vam ballar amb balla cinegètica i aquella tarda el ramat de cabres vam posar dintre. Allí hi havia uns pins que feien uns 10 metres d'alçada i que els arínjols arribaven fins a dalt la punta. Vam deixar el ramat a dintre tota la tarda i la Sant Demà al dematí vam tornar i aquells arínjols hi havien desaparegut tot. O sigui que el bestiar es havia anat estirant, o sigui, això és per veure-ho. Aquí representa que en aquest cas a València això ho feien amb ovelles. Nosaltres en aquest cas no volem entrar a través de la mateixa FECOC, mai hem volgut entrar en la problemàtica que si galgos o podencos, o sigui que si cabres o que si ovelles. És bo, jo sempre us parlaré
d'oví i de cabrum. No us parlaré mai de vaques ni us parlaré mai d'euques perquè senzillament no en tinc ni idea de com funciona. Ara el que sí que us puc dir és que la meva experiència en quant a el que és amb cabres, això funciona per si sol. Llavors representa que aquí es va fer aquesta prova pilot que vam estar uns 2 o 3 anys. Per fer això ens vam trobar que, clar, jo us he explicat que vam haver de canviar el sistema de producció que portàvem. El portar el bestiar al mes de juny dalt significava que nosaltres havíem de portar el bestiar, no fer-los produir llet, sinó eixugar-les a dalt al bosc. O sigui, que les fèiem criar gener, febrer, pujàvem els cabrits, traiem els cabrits, ens posàvem a munyir i a l'època en què els posàvem a eixugar és quan els portàvem a dintre el bosc. S'havia de pasturar aproximadament sobre unes 8 hores diàries, comptant el que és remugar, una hora de remugar i la beurada i tot això. Però que entre el viatge, que s'ha de comptar que el viatge s'està pràcticament 1 hora i quart en baixar i 1 hora i quart en pujar, pràcticament això et suposa tota la jornada. Estem parlant de 10 o 12 hores que tu cada dia t'has de dedicar al bestiar. Bé, el ramat està format per 400 cabres i que ara de poc, de fa uns quants anys, la muntanya s'ha anat transformant. O sigui, d'aquells arínjols, d'aquella esbarzerola, d'aquella gavernera, d'aquell esbarzer, tot això ens ha anat desapareixent, ens ha augmentat molt més la junça, el fanàs, l'herba prima. Vull dir, ara ja se'ns fa una pastura molt més fina i jo, allò que he vist alguna pel·lícula del Robin Hood, sempre la gent que no hi ha estat, els dic, imagineu-se un bosc del Robin Hood que podies córrer amb un cavall per dintre i que no et tocaria cap ram al damunt i que tu podries veure tens una visibilitat pràcticament d'uns 700 o 800 metres, tot el que l'ondulació del terreny ha permet. Bé, amb això va ser fonamental també el que us he comentat d'aquests tècnics forestals que primer ens van aconsellar posar el ramat després d'un tractament silvícola. Què vol dir? Primer aclarir el bosc, treure la fusta més adient, deixar la fusta més adient, treure tota la fusta que hi hagués, els arbres més vells, no més vells o més torts, deixar-los més macos i sobretot picar la rama. Llavors, clar, al picar la rama també si hi havia esbarzer, també quedava triturat, després el tornava a passar al bestiar, això anava, a poc s'ha anat transformant. Jo, ara em sap greu perquè un dels tècnics que ara tinc allà em va dir et preparo un llàpid i llavors aquí podien fer fotografies. Alguns d'aquí, la Vanessa, que concretament ja ho ha vist, el Francesc Batalla també i algun tècnic el tenim. Es pot ensenyar a tothom qui es vulgui, o sigui, només es podeu posar en contacte amb mi i us ho ensenyarem. Vull dir, més hem de fer 1 hora i mitja de pista forestal i es pot veure aquesta zona. Aquí, recentment, hi vam incorporar unes 50 ovelles a dintre amb el ramat per fer una prova, perquè clar, vam veure que ens marxava tot el que era llenyós i ens augmentava tot el que és la pastura més fina. Tant és així que llavors al costat, al poble que hi ha de Rojals, un xicot s'ha posat jove, un nou pastor, doncs va demanar unes 200 hectàrees d'aquestes 8 o 100 que estava pasturant jo perquè hi pogués entrar amb les ovelles dintre i la història. Llavors se li va cedir i llavors hem desplaçat una mica més el ramat cap a la zona, diguéssim, més nord per agafar més terreny, més bosc, per tornar a limpiar i aconseguir el mateix amb el mateix de llos. Jo, per altra banda, s'ha fet amb 2 partides diferents. Una és els plans de Sant Joan, que és el que us estic comentant, altra va ser en plans de Mas de Pagès, i llavors una molt petita, que va ser a la zona, diguéssim, que en diem una partida que és a Castellfollit, que és un alzinar d'uns 80, allí, bueno, el que sí que vam pasturar són unes 80 hectàrees, i en aquestes 80 hectàrees representa que allí vam aconseguir fer un bosc incombustible. O sigui, allí van aclarir les alzines, es va treure, la rama es va picar, i llavors al darrere es va començar a pasturar. Què va passar? Al cap de pràcticament 2 anys, els arbres de les alzines van augmentar de diàmetre de tronc, o sigui, el que és de calibre de tronc, i de diàmetre d'arbre. Llavors, tota la llocada jove que sortia quedava ofegada. Al no poder entrar al sol, quedava ofegada. I com que a més el bestiar està agafant la llocada, doncs allí podríem passar-hi en ple mes d'estiu, posar-hi un misto i no patiu que allí no cremaria res. Llavors, és una zona en què la guardem, que quan baixem el bestiar de l'altra zona, dels plans de Sant Joan, passem per allí, si és un any de glans, passem per allí, igual ens hi passem un dia o un dia i mig, a que el bestiar pugui menjar tantes aglans com vulgui, perquè aquelles alzines no fallen, és collita segura. Bé,
Llavors, això va continuant a través de la Generalitat, perquè, esclar, la producció en si, el que és del bosc, és molt justa. Llavors necessitàvem un ajut, i ho sento molt, però hem de tornar a parlar de diners i hem de tornar a parlar d'un conveni, perquè d'alguna manera el que és els pastors també hem de poder fer bullir l'olla. L'ofici és molt digne. Jo només, per dir-vos que aquí s'ha parlat de dignitat, jo només us diré una cosa, que a pesar de totes les dificultats que pugui haver, si mai tornés a néixer, m'agradaria ser pastor. Vull dir, si això un dia heu ser feliç, doncs allà m'hi podeu apuntar. Llavors, aquí va entrar un moment en què la FECOC va fer un conveni amb el departament, que llavors era el Departament de Medi Ambient. Aquest conveni tenia una habilitat per durant de 4 anys, en què van dir, bueno, aquí esteu fent una limpiesa que d'allò, això ho han de lligar d'una manera o altra. I es va posar una càrrega ramadera de 1,2 cabres o una cabra per hectàrea i posant un preu, comptant els transports, la duració, tota la història, d'uns 40 euros per cap i hectàrea. Llavors això et suposava que durant 6 mesos, que era el període de màxima vegetació, tu podies veure un ingrés molt important, vull dir, les coses tal com siguin. Què vam fer? Doncs aquests anys vam agafar, pujàvem el bestiar dalt, el pujàvem a eixugar, quan en pic estaven eixugades aviàvem els bocs, posàvem a cobrir el bestiar, de tal manera que quan fos el baixar, que sempre baixàvem cap al 20 TN, no per res, però una casualitat, no us penseu perquè passi el dol ni molt menys, cap al 20 TN sempre acostumem a baixar aquella setmana, i resultava que les baixàvem cap baix a punt de criar. Volia dir que els primers cabrits ja els veníem per Nadal, enganxàvem les festes de Nadal, Cap d'Any i tot el Reis i tota la història, pel tema per poder aprofitar cabrits, i llavors nosaltres hi vam d'esperar a la Pasqua, perquè el cabrit té un mercat molt especial, o sigui, és un mercat una mica complicat, molt capritxós però és molt complicat. Llavors d'aquesta manera va ser que ens vam haver d'adaptar a la forma que d'allò. Llavors en pic érem allí, resulta que això és curiós perquè ens van vindre, nosaltres vam anar a València, això és veritat, però és que un cop va ser allí i estava funcionant, ens van vindre comunitats autònomes a veure el que fèiem. Una de les tals va ser l'Aragó. L'Aragó, en principi, ens van dir a nosaltres que tal com ho veien hi volien posar 20 explotacions. Aquí a Catalunya vam començar 2, després vam passar 3, després vam passar 4, vam arribar fins 6 a 8 i ara tornem a estar a 2. Després us explicaré perquè és la problemàtica que la gent ha anat plegant. Bé, l'Aragó de moment ja en volia posar 20 i nosaltres vam quedar parats i clar, i els tècnics de l'Aragó teníem des del Matarranya fins a la Pirineu, des dels Monegros i que volien fer amb ovelles, cabres, euques, vaques, fins inclús ens van parlar de dromedaris i camells posats a la zona dels Monegros, va dir que no d'allò, i avui per avui ens han dit que hi ha aproximadament cap a uns 300 explotacions que estan fent aquesta actuació a dins de l'Aragó. Aquí, només, si només estic a la meitat. Bueno, intentaré ser el més breu possible. Llavors, aquí ens trobem que és una cosa que ha funcionat força bé. Tothom que ho pugui veure, tothom que ha vingut s'ha quedat bocabadat i que llavors em sembla que pel tema de prevenció i prevenció d'incendis és una cosa que és fonamental. Tothom que ho veu li agrada, inclús els polítics. Aquí el Francesc Batalla ho sap perfectament, que després que hi ha hagut un incendi una mica important sempre tenim una visita del polític que li toca. Mira, sí, i llavors així es queda. Llavors, aquest és el... I acabo, em salto diversos punts, però bueno. Una cosa que l'haig de dir per força. L'últim tractament que es va fer a silvícola allí, que van ser de 147 hectàrees, dintre d'aquestes 800 i pico se'n van limpiar 147 que quedaven, van costar 281.000 euros a l'administració de limpiar-los. Això era maquinària, això va ser el tractament d'aquest silvícola que va costar. En 14 dies de pasturar aquestes 8 hores que us deia, aquell bosc de 147 hectàrees torna a quedar com l'any 2008 el van limpiar per primera vegada. En 14 dies, jo quan pujo dalt pujo per 180. Imagineu-se si se'n pot arribar a limpiar un ramat ben portat, si se'n pot arribar a fer de feina. Llavors, ja per d'allò, el futur és... Ens van dir que estaven fent una línia d'ajuts pels temes de pastures de sotobosc, que ve sortir publicada el mes de setembre.
avui per avui, no sé, poder s'està gestant. De vegades que això de la gestació, nosaltres en bestiar sabem que duren 5 mesos. El tema d'ajuts no ho sabem. Poder s'ha esforrat, no ho sé. N'hi he parlat amb un senyor que hem tingut abans aquí i em penso que no està ni... no han fet ni la mort, o sigui d'allò. Bueno, llavors, no ho tenim massa clar. Ens agafa una mica... no em vull queixar, però ens agafa una mica l'efecte aparador. Sabeu vosaltres aquelles botigues tan maques que a vegades veiem uns aparadors tan xulos que veus de tanta qualitat i tal, i que ningú entra dintre a comprar? Doncs això és el que ens està passant a dintre. Vull dir, dintre de la FECOC ens estem trencant les banyes cada any. Vull dir, marxem amb un professor quan és el mes d'abril i mes de maig, Paco Batalla, algun company més de la muntanya, i jo i un servidor que anem cap a baix a Barcelona, i ja tornem patapim, patapam, patapim, patapam, i al final portem que d'allò. Bueno, molts dels companys han plegat perquè en aquest conveni que us explicava hi havia tota una sèrie de clàusules que les havia de complir l'administració i que era sobretot el calendari de pagament, i aquí no complia. Hi va haver algun any que es havia acabat d'allò i no s'acabia res, començava amb l'altre, encara ens devien l'anterior, i llavors segons com te venien dos a la vegada, dos anys a la vegada, i clar, llavors qui ho va poder aguantar doncs aguantava, i el que no, doncs mira, va plegar. Jo els hi feia algun any d'aquestos que es van ensopegar i acabo. Algun any d'aquestos que es va d'allò, és que acabo perquè parlo el més de pressa que puc. Resulta que algun any d'aquestos que no ens havien pagat, ens ajuntaven dos, els hi vaig dir a tall de conya, no us vingui l'acudit de pagar-nos el tercer, perquè això serà massa, però bueno. En tot cas, només per les reivindicacions que us voldria dir, aquí s'ha dit moltes coses. Jo, a través de la FECOC, hem vist que el 60% de les explotacions, totes tenen, del 60%, tenen espai forestal a dintre. I això s'ha d'ajudar, això s'ha de tindre. Perquè això que estan dient del País Basc, que tenen que la seva ovella, doncs el nostre bestiar també. El que és el jardiner del camp, això no l'hem de perdre. I aquella gent que té bestiar té el bosc net, i per tant l'hem d'ajudar. I si convé convençant el veí, que potser no hi entra, o que a mi m'està passant. Hi ha gent que m'està convidant a que entri amb el meu ramat a que li limpi el seu bosc. Vull dir, això ja és curiós. Llavors, una altra cosa que també us volia dir és que nosaltres això ho vam fer sempre en bosc públic. Això és igual. Amb un pi no sap mai si ha nascut en un bosc públic o privat. El que té por és de quan li vingui un foc en el cremi. I en definitiva, nosaltres no hem sigut tan innovadors com pogut ser el País Basc amb tots els respectes, però sí que us volem dir que hem tornat a inventar la sopa d'all. Moltes gràcies. Passem la paraula ara a la Isabel Madrigal, tècnica de l'Associació de Criadores de Ovino en Sotano. Bueno, jo, si puc, parlaré sense micro, també. No, que valenta. Haig de dir que, bueno, no sóc la tècnic de l'associació, perquè jo en realitat treballo pel Consell Comarcal de la zona de la Jafetània, però com a tècnica en desenvolupament porto uns anys recolzant a l'Associació de Ramaders. Llavors, espera, que m'he apuntat un parell de coses que ha dit. Bueno, jo, com veieu, parlo català, soc catalana, però visc i treballo a l'Aragó. Estic al·lucinada d'aquestes 200 explotacions de cabres. Després m'expliques amb qui has parlat, perquè vull dir, hi ha coses, abans de començar a explicar-vos el meu projecte, coses que heu comentat i que m'agradaria dir. Per exemple, una cosa molt important que ha dit la Vanessa sobre la regeneració generacional és el tema, això que em sembla que has comentat, que és a la Cerdanya, que han permès una incorporació d'una petita explotació. Això és increïble perquè allà hem tingut gent, jo que treballo en temes de desenvolupament i de recolzament a emprenedors, és que van venir fins i tot els de Ossera, van venir a Jaca explicant-nos el seu projecte. Els hi era igual. O fiques 400 ovelles o 400 cabres o no et donen un ajut per fer llet. O sigui, tenim 2 explotacions que fan llet a la Jafetània. Compren la llet fora. Perquè ja sabeu que a l'Aragó, bàsicament, aquella zona, bueno, ja després us diré on estic. Volia dir això, que em sembla superinteressant, els hi en parlaré, a veure si prenen exemple. Després, coses que s'han comentat i que tenen a veure amb el que jo explicaré. El Vasculari... ¿Cómo es eso? Vasculari Center, del que has hablado, tiene algo que ver con lo que yo comentaré al final, como conclusión o como, no conclusión, como seguimiento del proyecto que os voy a explicar. Y
Y bueno, el tema del slow, que has hablado tú, ¿no? El proyecto del que yo voy a hablar, ese es hiper mega slow, és a dir, que és lento. El que anem fent té a veure amb la llana, molt diferent del projecte de les xisquetes, que suposo que coneixereu o que heu sentit. Jo vull parlar, abans de tot, de la llana, no? Com que bueno, ho he fet en castellà perquè ho sento, fa molts més anys que estic a fora de Catalunya que dins i a mi el català no me'l van ensenyar bé, llavors ho he fet en castellà. I, bueno, és un producte derivat de la ramaderia? Sí, tots diem sí, no? Però està considerat com un producte industrial. I això ha sigut un dels grans problemes a l'hora també de fer i de tirar endavant amb la llana, no? És un producte derivat de la transhumància. En el cas de la llana ansotana, que és de la que jo parlaré, claríssimament, perquè és el fruit de la barreja entre la raça aragonesa, que és la raça que més hi ha a Aragó, i la merina. I això va passar perquè hi havia moviment, no? O sigui que en aquest cas diem que sí. Interessa donar-li un valor? Bueno, això és el que en parlarem. I per què? I com? Bueno, això és el que intentaré. Jo el que pretenc aquí és explicar-vos aquest petit projecte que té a veure d'una raça local en perill d'extinció, amb una zona de parc natural. A veure, em sembla que la propera és la primera vegada que faig una presentació d'aquesta, no sé si em seguirà. Volia dir que una cosa molt important del que us explicaré són conceptes. El concepte de col·laboració ha sigut fonamental per poder fer això, tot i que el ritme sigui slow, però hi ha hagut col·laboració de la Jota, és del Consell Comarcal, després està el programa líder local que ens ha recolzat, i l'associació de ramaders, clar, si no, no haguéssim pogut fer res. Llavors, això, li hem dit que és el despertar de la llana ansotana. Per què? Perquè la llana tenia un valor molt important abans. Llavors, no és que de cop i volta l'haguem descobert, és que estem intentant que desperti. Llavors, per què? Precisament Ansó, el poble, que està a l'altra punta, vull dir, venim d'una mica lluny, bueno, jo vinc de Jac avui, no d'Ansó, sinó encara estaria a carretera. Hi ha un aconteixement l'últim diumenge del mes d'agost, que és el dia del traje ansotano. No sé si ho veieu, però realment la foto no és gaire bona, però és que és impressionant, és impressionant, això no sé com es fa més així. Vull dir, tot això ara la gent es vesteix per aquest dia, però és que fa 50 anys hi havia senyors, sobretot els senyors, que anaven vestits així. Les senyores no, perquè això era una manera de tenir-les con la pata quebrada i en casa. Perquè jo em vaig vestir una vegada i és horrorós, allò és per no moure't, o sigui, és que no pots fer res. A part que les dones abans eren més petitones i és que, bueno... Però això està fet, tot és, abatanado, una sèrie de coses, la llana està... Era superimportant en so i estava molt present. Això es toco amb els dits i no... Bueno, llavors, vull dir que la llana existia, això és un mapa una mica desfet, mal fet d'Aragó, però deformat. Nosaltres venim, això són les races locals d'Aragó i nosaltres venim just d'aquí, Ansó està aquí, just al costat de Navarra. Bueno, hi ha molta influència també de Navarra. Llavors, us explico així, vaig passant i us explico una mica el procés, però el que vull destacar, el que m'agradaria destacar d'això és el tema de... Això s'interessava posar-la en valor. Com va començar aquest projecte? Per què vam fer un projecte per revaloritzar la llana ansotana? Perquè va haver un ramader que va dir, ostres, abans era molt important, i què passa ara amb aquesta llana? Llavors, i per què em van contactar amb mi? Perquè jo treballo allà i perquè sóc una apassionada de la llana. He intentat viure 4 anys de la llana i per això estic ara aquí, perquè no ho vaig aconseguir, no? Però bueno, la qüestió és que hi havia un interès, però no un interès econòmic, de dir, a veure si amb això podem guanyar molts quartos, perquè tampoc, vull dir, els ramaders ja saben que, bueno, és difícil, no?, que això suposi. Però els hi sabia greu que es barregés amb la resta de la llana. Llavors haig de dir que tot aquest procés va començar, el tema de la col·laboració he dit que és molt important. Per què?
perquè realment existeix una associació europea que es diu Atelier, que fa molts anys que està treballant per revaloritzar la llana i gràcies als coneixements d'aquesta associació, en el 2009, que va ser l'any internacional de les fibres naturals, jo no sé si a algú li sona això, que el Ministeri va organitzar un muntatge increïble de jornades, ponències, conclusions, que s'ha quedat amb no res, però en canvi, des de l'associació aquesta Atelier, que és europea i té la seu a França, juntament amb tècnics especialistes de la llana de Biella, es va fer la primera, una exposició europea de les llanes. Ara us el deixaré, està pobre, està una mica, se'n va mullar i està tot arrugat, però llavors van intentar fer una exposició de les llanes que hi ha a Europa i de què es pot fer amb cada llana, no? Perquè no hi ha llanes bones o dolentes, sinó que cada llana serveix per una cosa diferent. Llavors, com que jo coneixia l'associació, m'ho van dir a mi, i clar, us podeu imaginar quina raça està representant Espanya? La merina, però quines altres? Ara al·lucinareu. L'ensotana i la aranesa. Sí, veieu. Mireu-ho que ja ho veureu. Ho aneu passant. Llavors es va fer aquesta exposició, es va fer a París, vam participar en un xal que vam fer a nivell artesanal, aquest que hi ha aquí, i bueno, això també va servir perquè en aquesta trobada que va ser a París, a Rambouillet, vam estar parlant de què podíem fer amb la llana, perquè tothom s'omplia la boca de fer aïllants, no? Fer aïllant de les cases, però bueno, com que parlàvem d'una cosa molt petitona, parlàvem d'alguna que volíem fer els ramaders, ho vam descartar una mica, no? Vam decidir que el primer que havíem de fer era fer una prova i filar-la a nivell no manual, sinó a nivell industrial. No se'n fa res, de la llana. O sigui, de la llana no se'n feia... Espera, això. Llavors, això ara no em respon. No sé per què. No sé, com que he anat cap endavant... Bueno... A veure si surt d'aquí. Bueno, la qüestió és que el primer que vam fer va ser agafar 90 quilos de llana i s'ha ficat a dins, no sé per què. Bueno, vam agafar 90 quilos de llana que a un ramader li vam dir sisplau, selecciona-les, i les vam enviar aquí al Pirineu, un dels pocs llocs que queda on hi ha... No, això és més enrere, però bueno. És igual, que entraré sense... El que vam fer va ser seleccionar 90 quilos de llana, les va seleccionar el ramader. El que passa que li vam dir que, sisplau, que ho fes tenint en compte que s'havia de rentar, ella em va dir, sí, les he seleccionat. Bueno, 2 cops la van haver de rentar. Evidentment, doncs van xullar sobre de la palla. Llavors, vull que veieu, a veure si podem, vull que veieu la imatge, la llana com, perquè es veu que estava neta. Bueno, la qüestió és que, com a mínim, és això d'aquí. A veure si som capaços. Mireu la llana, la quantitat de palla, no sé si es veu. Va ser horrorós, jo vaig estar allà, sisplau, neteja-la, que no puc, està fet una merda. Bueno, la qüestió és que per primera vegada vam veure llana seva filada a nivell industrial. A part d'això, també vam anar, o sigui, gràcies al programa LEADER, vam poder fer un viatge a Itàlia, a Biella, on està ara l'exposició... És que això ara... On està l'exposició... A veure si ara em fa cas. On està l'exposició europea. I... No sé per què. És que és tan sensible. Deixa'm un segon. Bueno, la qüestió és que vam anar a Itàlia, sobretot, vam anar amb ramaders, tot això ho fèiem amb els ramaders, que en són 10 de l'associació, perquè veiessin la complicació. La gent es pensa, mira, Diana, valoritzem-la, fem mitjons, que les dones facin mitjons. No sé per què també sempre les dones ens hem de quedar a casa fent mitjons, perquè sempre hi ha aquesta idea, no? Que les dones que estan a les cases, com si no tinguessin res més que fer, que facin mitjons o que facin artesania, no? Que, evidentment, sí que és veritat que hi ha dones que en fan, però també hi ha homes que en fan. Bueno, la qüestió és que... Només la fletxa, només toqueu la fletxa. Aquesta fletxa. La fletxa d'això. Vale, bueno, doncs ara anem una mica enrere. La qüestió és que vam anar a Itàlia, vam veure la complicació del procés de la llana. El rentat és molt complicat. I, bueno, doncs tot això va fer prendre una mica consciència. Sí que és cert que amb la llana que vam obtenir, com que en teníem filada,
I, bueno, aquí pues, si no ho puc ampliar, no ho amplio. Però m'agradaria que veiéssiu allà en aquella cantonada, jo ho amplio, després ja tornarem enrere. Vam participar a la Fira d'Ensó. Aquesta noia que hi ha aquí és una tècnic que va fer un estudi sobre la llana, vestida d'ensotana, que ja us dic jo com vam acabar. Llavors, una artesana va fer unes nines, petites coses que es van anar fent. Després, jo dic que l'important era pels ramaders, que van poder posar la llana afilada a la fira, una fira ramadera que hi ha allà, vam fer un petit curset de feltre. Important que va participar una associació de discapacitats que des de llavors treballen bastant amb la llana, fan coses amb feltre. Però vull dir, al final, més coses, vam fer una trobada pirenaica que va ser molt xula, Vanessa, que vam estar allà molta gent a nivell del Pirineu. Nosaltres sempre hem estat col·laborant amb aquesta associació francesa i també vam començar a col·laborar amb associacions del Pirineu de l'altre costat. És a dir, que a nosaltres ens cau, Bagnères de Bigorre, estan allà, i també vam contactar, que ja estan més a prop d'aquí, amb els de Montbrun-Bocage, que també estan intentant revaloritzar, posar en marxa, entre diverses persones, la filatura aquesta on vam transformar la llana. 2 minuts. Quan? Isa, 2 minuts. La qüestió, què vull dir amb tot això? Al final hem fet diverses coses. Els ramaders han pres consciència de lo complicat que és posar en valor la llana, no? I no vull deixar de dir que una de les persones que ens ha ajudat a posar en valor la llana, perquè vam fer aquesta selecció de 90 quilos, després vam fer una altra selecció. Aquesta és el resultat de la primera llana sense fer cap mena de selecció. Aquesta és 500 quilos que vam fer selecció gràcies a un francès de l'associació aquesta francesa i la vam fer només en el moment de la xolla, ajudats per un taller ocupacional, una sèrie de coses. La qüestió és que aquesta llana, aquesta segona, la persona que més llana ens ha vengut ha sigut la Carme Bonifaci, que treballa per l'Associació de Ramaders de l'Aranesa. Perquè ens vam conèixer a França. El tema de la col·laboració ha sigut molt important. Però vull dir, en aquests moments, després de totes les col·laboracions, les aportacions, quin paper té? Dius, vale, molt bé, tot això ho hem pogut fer perquè hem tingut una petita ajuda del programa LEADER, no us penseu, van ser 1.200 euros i amb això ho vam poder fer tot. No hem demanat més, perquè la idea era fer coses que no estiguessin... Però llavors ara en aquests moments, dius, i quin sentit té ara? Amb la llana no anirem enlloc, vull dir, no augmentarà els ingressos dels ramaders, però creiem que és una representació, ens ajuda a afavorir el vincle amb el territori de la ramaderia d'Ensó, que està en un parc natural, que la gent fa, la transhumància, la transtermitància, totes aquestes coses, però que ho fan. És un parc natural, sistema extensiu, vincle amb el territori, vincle amb les persones, perquè ells han estat implicats. Evidentment, els 10 ramaders no. Hem tingut reunions de restitució. Ells mentre vagin fent, hi ha 2 o 3 que estan interessats, que és una raça autòctona, que això, la llana, en realitat, el que serveix, hem presentat activitats de la llana a la Carta Europea de Turisme Sostenible de la zona, i la vocació de la llana és formar part de la carta de presentació d'aquest sistema extensiu, és a dir, afavorir la producció de carn. I estem estudiant ara la possibilitat de dir, de fer promocions, de dir, si tu compres tants quilos del lechal ansotano, entres en un sorteig d'un edredon de llana, perquè tenim gent que ho podrien fer això, però no artesans que es dediquen a això perquè no en tenim allà. Llavors, diguem que ha sigut un procés que estem encara amb ell, Ara ja no volem ajuts, ara el que volem és caminar sols. I el que vull dir és que sí que és un procés, un element posat en valor, vinculat a un sistema de producció, a la transhumància en origen, i que creiem que ha de servir per posar en valor el que realment interessa als ramaders, que és lo que tú decías. Y lo del Vasculary Center es porque hay una persona que pasó por ese centro que en estos momentos está haciendo ternasco y lechal ansotano en un vivero de empresas agroalimentarias que tenemos en Jaca
y que además han montado una cooperativa de comercialización y bueno, pues que está muy interesado también en promocionar la lana. Ya está. Moltes gràcies. Moltes gràcies. I ara participarà Aureli Casadella, que és tècnica del Centre d'Estudis i Activitats Pastoral dels Alps Mediterranis, per la zona de Bordeus. Sí. ¿Gritas? Bueno, muy buenos días a todos. ¿Se escucha? ¿Mica? Ya, bueno. Intento con eso. ¿Mejor? No, no apretar. ¿Ahora sí? Ya, listo. Bueno, antes cualquier cosa no hablo ni una palabra de catalán, de hecho en español nomás, y aprendí en Chile y Bolivia, así que hay alguna palabrita que no va a entender, ¿no? Me lo dice, ¿no? Bueno, voy a intentar presentarle rapidito lo que es transhumancia en zona mediterránea francesa y también hablar un poco de la PAC en Francia, si tenemos tiempo. Bueno, eso es el arco mediterráneo francés y donde yo trabajo es la zona, o sea, la región PACA. Tenemos 6 departamentos y lo que representa más o menos 4 millones y pico de habitantes que viven por la mayor parte en la zona litoral. Históricamente en Francia se ha hecho inventario de todo lo que es pastoreo. Antes se hacía a nivel de cada municipio, los ganaderos venían y anotaban dónde pastoreaba. Y hemos intentado seguir la dinámica haciendo inventario cada 10, 15 años. Eso es un resultado del inventario de 2012-2014 y todo lo que es verde representa las zonas pastoreadas. Eso no son las zonas declaradas en la PAC por los ganaderos, sino es lo que es verdaderamente pastoreado, ¿no? Hay una diferencia enorme. Sí, claro. O sea, lo pastoreado debe ser unos 300.000 hectáreas y ahí tenemos 800, o sea, casi 900.000 hectáreas pastoreado, lo que representa 30% de la región. Bueno, eso rapidito, la principal producción en Francia, o sea, en la zona, en la región PACA es producción de cordero. Tenemos 600.000 ovejas, cabezas, un poco más, 650 ahora. Después, producción de vaca para la carne, 800 exportación, o sea, fincas. Y un poco de producción caprina con producción de leche y de una producción quesera. Para que pueda entender un poco, voy a intentar sintetizar la historia pastoral en Francia. Bueno, hasta el siglo XIV había una demografía en todo lo que era rural, bien fuerte. Era la tradición agropastoral, creo que era más o menos lo mismo en España. Había gran transhumancia de la zona litoral hasta las montañas y hasta los fondos del valle hasta la montaña. Después hubo las revoluciones industriales y sociales y se abandonó todo lo tradicional, digamos, la gente se vaya de la montaña para trabajar en industria, ¿no? Y a partir de 1970 hubo un cambio en las políticas, que es muy importante para nosotros. Hubo un reconocimiento del interés pastoral, o sea, interés en el paisaje, en la prevención de los riesgos de incendio, en mantener lo medio ambiente tal como está. Y de hecho hubo la ley pastoral. Y esta ley, 1972, es muy importante porque nos ha dado toda la herramienta que tenemos hoy en día para estructurar mejor el medio ambiente, digamos. Algún ejemplo quizás, tenemos estatuto específico cuando ganaderos se agrupan para ir a la montaña, constituyen una asociación particular, lo que permite mutualizar todo, o sea, el ganado, los equipamientos, todo, y facilita la gestión del medio ambiente. También tenemos estatuto específico para agrupar propietarios,
O sea, cuando tiene algo comunal y un montón de propietarios privados, tenemos alguna herramienta para agruparse y es más fácil para los ganaderos ir y tener un convenio para pastorear. Y a partir de 1900, esta fecha, bueno, ha empezado todo lo que es investigación, producción de referencia pastoral y también todos los servicios técnicos, digamos, como mi estructura, o sea, mi organización. En los años 80 se ha construido mi organización. Eso pasó rapidito. Funcionamos con 80% de financiamiento público, ¿no? Europa, Estado, región. Más o menos hay una persona por departamento y uno responsable de investigación. Y bueno, hacemos investigación, referencia y apoyo técnico para los ganaderos. Y lo que es transhumancia en la región, bueno, todo lo que es verde oscuro son zonas de veranero, lo que representa la mitad de las áreas pastorales. En total representa 750 zona pastoral, lo que llamamos unidad pastoral nosotros. Significa un ganadero que va unos 3 meses, por ejemplo, en la montaña, con todo el equipamiento que necesita, o sea, es totalmente independiente, y si va un mes o 2 meses en otra montaña, es otra zona pastoral. Bueno, y lo que facilita mucho las cosas, digamos, es que 75% de las zonas son propiedad de la comuna, o sea, el municipio. Así que es más fácil tener equipamiento, tener un convenio, es mucho más fácil. Y todo lo que es verde claro representa la otra zona de primavera, otoño, invierno, y lo que representa un poco más de 50% de las áreas pastorales. Bueno, eso pasó, creo. La transhumancia al final es una adaptación de los ganaderos a su medio ambiente, ¿no? Porque en el arco mediterráneo, bueno, el clima es mediterráneo, es seco y calentito el verano, ya no hay nada. De hecho, tenían la obligación de moverse y buscar, digamos, la eternal primavera, no sé si conoces esta expresión. La idea es disminuir los costos de la alimentación para las ovejas. Ahí tiene un mapa de la transhumancia. Bueno, en rojo, eso es solamente ovino, pero es parecido lo bovino. En rojo todo lo que es veranero, y también tenemos transhumancia inversa durante el invierno. El ganado baja sirve principalmente para la prevención del riesgo de incendio. Eso tenemos, bueno, transhumancia local, de un pueblito al pueblito encima, digamos, de fondo de valle hasta la montaña, interna entre departamentos, y grande puede ser entre regiones. Adentro de la región, la transhumancia es principalmente ovina, 80%, lo que representa unos 550.000 cabezas que vienen en la montaña. La mayor parte provienen de la región. Después, 18% bovino, lo que representa 18.000 cabezas, que también provienen de la región. Y como pueden ver, hay bastante ovino que mueven hasta los Alpes del Norte, en otro departamento. Debe ser unos 150.000, algo así. Bueno, la mayor parte de la transhumancia se hace en camión ahora, excepto las que son bien local. Y se gestiona de manera colectiva. Como les explicaba, tenemos herramientas para hacerlo, así que se ha hecho. También hubo bastante incitación financiera, con prima, si estaba agrupado en colectivo. Lo que quizás puede ser interesante para ustedes es que, en comparación a las ponencias que hemos escuchado, la mayor parte de lo que es zona pastoral ovina tienen un pastor que es empleado durante unos 3-4 meses, depende del tiempo.
y representa, no sé, 80-90% de la zona real. O sea, y siempre hay un pastor o dos, por el momento. También son zonas con bastante depredación, de hecho es casi una necesidad tener un pastor. Y el salario del pastor es normal, o sea, es mejor que el mío, ¿no? No, de verdad. O sea, no es 500 euros al mes, no, mucho más, mucho más. Y también la mayor parte de la zona pastoral tiene convenio y acuerdo fijo, lo que facilita el pastoreo. Eso pasó. También. Ya, quizás un poco con eso. Si tenemos una transhumancia hoy en día y todavía un pastoreo vivo, digamos, es que hubo bastante modernización con la organización colectiva. Lo que le decía representa unos 360 organización colectiva, o sea, 360 ganaderos se agrupan. Eso facilita también la estructuración de propiedad, que tenemos unos 100 veraneros que tienen asociación de propietarios. Y obvio con convenio, y lo que es, o sea, puede ser interesante, no sé si tienen ustedes, es la distribución en helicóptero de los veraneos, de las cabañas, cuando son inaccesibles. O sea, por ejemplo, tenemos 250 zonas pastorales sobre 750, si no me equivoco, que tienen la distribución en helicóptero. O sea, la sal por las ovejas, el gas para el pastor, material de construcción, todo, ¿no? Lo que necesita. Y bueno, mejoramiento en todo lo que es equipamiento y cabañas para los pastores. Y bueno, de las mutaciones externas, hemos hablado bastante de todo lo que es multiuso. Hay bastante problema con el perro de protección y los turistas, porque tenemos mucha turista en las montañas y bueno, no es compatible, no siempre es compatible con los perros de protección. La depredación, bueno, tenemos perros de protección porque hay depredación bastante fuerte. Bueno, la gestión agroambiental que no voy a detallar, y lo que ha sido bien importante para nosotros es el reconocimiento del recurso pastoral por la PAC. Eso ha sido nuestro trabajo durante 3 o 4 años. ¿Es el lobo? ¿Cómo? Los depredadores. Sí, ¿cuál es el depredador? ¿Qué quieres saber? El lobo, sí, perdón, sí, el lobo. Italiano. No, bueno. A ver. ¿Hay una pregunta? ¿Cómo es? Preguntas después. Sí, después, te quedan ya, 2 minutos. 2 minutos. Ya. De la PAC creo que tienen más o menos el mismo recurso que nosotros. Es un recurso, o sea, no es muy productivo, digamos. Hay un montón de matorral, hay un montón de pradera poca productiva, con bastante piedra. Y de hecho ha sido bastante difícil hacerlo reconocer en la PAC. La idea era de proponer criterios de clasificación al nivel del suelo, o sea, tener un referencial al nivel del suelo y no con foto aérea, y que puedan ser ocupados por los ganaderos, por los que controlan, que han validado, digamos, por la Unión Europea y el Estado. Así que hemos trabajado todos juntos para producir este prorrateo. A ver, les explico quizás. La columna de izquierda son los elementos no admisibles. Significa un matorral de más de 2 metros y de altura y de largo. También todo lo que es piedra. Hay una lista también de especies no admisibles. Y de hecho, el ganadero puede estimar sus áreas pastorales. Por ejemplo, si tiene una pradera con bastante piedra, muy poco recurso, consideramos que tiene unos 10 o 30% de elementos no admisibles.
van a aplicar el proteo de 80%. Significa si tiene 10 o 100 hectáreas de esta pradera, al final van a declarar 80 hectáreas. O sea, tendrá apoyo clima sobre 80 hectáreas. Y bueno, eso es la idea principal al final. Y la manera de hacer, al principio la administración propone un proteo. En este caso todo lo que es con árbol es cero, o sea, no es reconocido, ¿no? Y en el suelo, a nivel del suelo, es pura pradera, o sea, casi pura pradera. De hecho, puede ser pastoreado. Y el ganadero puede contestar lo que propone la administración apoyándose con la referencial que le mostré. Y para hacer tiene una referencial foto, tiene la lista de especie no admisible, hubo un montón de capacitación y bueno, y al final puede declarar lo que se aproxima, digamos, de la verdad. Ahí está. Si tienen preguntas. Muchas gracias.